Hola, som la Mercè, el Jairo, el Biel i jo, i avui us explicarem els Jocs Olímpics d'hivern. A continuació explicarem totes les Olimpiades que s'han fet al llarg dels anys. Aquí estan les ciutats i els anys. Material: esquís de muntanya, patins de hoquei, taula de snowboard, muntanya, luge, muntanya, biplaça, muntanya, porteria, hoquei, casc, hoquei, stick, hoquei, botes d'esquí, muntanya, pals d'esquí, muntanya i ulleres d'esquí, muntanya. Aquí hi ha l'uve i aquí l'estic. Esports d'hivern: el patinatge artístic, el tall de la fulla, figures de dansa, suspès en l'aire i el patinatge de velocitat. L'esquí pro, l'esquí biatló, salts de trampolí, hoquei sobre gel, gel picat, mala conducta. Esports d'esquí, curling, hoquei gel. Esports de muntanya: esqueleton, descens, alpinisme, salts, eslàlom i esquí-nom. Els rècords importants: salt d'esquí. El rècord de salt d'esquí és 253,5 metres. Esqueleton. El rècord de salt d'esqueleton és 53,67 segons. Esquí eslàlom. Mario Mal va batir el rècord amb 1 metre, 41 centímetres i 84 mil·lèsimes. Espero que us hagi agradat.